Sóc una veu. Sóc la veu d'aquestes aigües que us parla des de la quietud de la nit. Em reconeixeu? Aviat un nou dia començarà i amb ell els somnis i els desitjos de tots els que veniu a buscar les carícies d'aquestes aigües. Avui us explicaré un conte que ve repetint-se des de fa ja 25 anys, quan tot va començar en aquest petit racó de Calella, i que molts de vosaltres potser no conegueu. Diuen que l'ànima d'un lloc el creen els qui l'habiten. Preparem. Pròxim minut del 60. Pròxim minut a dalt a l'aigua, eh? Pròxim 60 amb el groc a l'aigua. Anem, adéu. Doble Filipina. I fortes. Ale. Una, dos, fort. Aguanta aquí i tira. 25 subaquàtic, 75 exercici tècnic. Aire, basculem el sol. Patada gran, patada gran. Thank you.
Mira, la teva o la meva?
lights and we're talking, so it helps to have a mirror in the room. I've not been really looking forward to the performance, but there's my cue and there's a question on your face. Fortunately, I have come across an answer, which is go away and do not leave a trace. Just go away. Per aquestes aigües he vist passar moltes vides. Alguns van arribar sent tan sols infants que van anar creixent forts i segurs fins a fer-se grans. Uns pocs se'n van anar i no els he tornat a veure. D'altres, que segueixen acudint amb la il·lusió del primer dia, han portat aquí els seus fills per veure'ls créixer sota el mateix esperit que els va formar com a persones. A ells els vaig ensenyar que en aquesta vida sense esforç no hi ha recompensa. Espero que aquest relleu no acabi mai. Estic segura que una part de mi encara és present en tots ells. A tots vosaltres, que ho feu possible.